principal. Que si tu tens un Alzheimer o tu tens un familiar, el teu pare, la teva mare, el teu company, el teu marit, tinc un Alzheimer, un traumatisme, un ictus, qualsevol tipus de malaltia neurològica, que tu no et trobis sol. Que no et trobis sol des del punt de vista social i que no et trobis sol des del punt de vista d'aquest suport emocional que necessites. A les sessions individuals, quan fem rehabilitació neuropsicològica, una mica el que busquem és donar estratègies a la persona per compensar els dèficits que té. No? Totes les estratègies que parlava la Sílvia abans precisament serveixen doncs, perquè les mancances d'alguna manera se supleixin. És com, per dir d'alguna manera, si dius abans jo em seria la taula de multiplicar, per dir-te alguna cosa. No? I ara pues, sóc incapaç de recordar-la, però és com si la Sílvia em digués bueno, no saps la taula multiplicar però aquí tens una calculadora. No? I no deixa de ser una malaltia que, com que el component principal és la pèrdua progressiva de l'autonomia, doncs va requerint cada cop més de la col·laboració de les persones amb les que conviu. No? Al venir aquí doncs, ja tens uns coneixements de moltes situacions que es poden ocasionar i que, com a mínim, el primer ja ho pots resoldre tu sola. I és un programa que li diem de rehabilitació de manteniment. No són casos aguts, de patologies agudes, sinó més cròniques i és per fer un manteniment. Aleshores, per això es fan en teràpia grupal. I per tant, aturar aquest deteriorament, que sigui cada vegada més lent, i que a més estigui compartit amb una altra gent que també porta la seva patologia, no? I penso que això és el més important. La vida continua, no pots aturar-te i dir, bueno, aquí s'ha acabat tot, que desgraciat que sóc, ningú m'estima, al final això és una pèrdua de temps, no serveix de res.